Mira, sóc nascut del 34, 1934. En aquest moment, aquest mes que ve, faré 76 anys i vaig entrar aquí de jutge segon, de substitut, en l'època de l'Agustí Pasqual. Agustí Pasqual, un home molt apreciat, que va estar durant 25 anys de jutge de Pau a Cardedeu. Estava en primer a l'Ajuntament, després van venir aquestes dependències. Jo vaig estar amb ell potser 5 o 6 anys de segon. Després el morir-se ell i acabar, va haver un lapsus d'un any i mig que va haver una altra persona, però que ho va deixar-ho, i després vaig ser elegit jo, o sigui que jo fa exactament uns 12 anys, ara que sóc titular de jutge de Pau. És una figura totalment independent dels medis polítics, o sigui, nosaltres depenem sempre del Ministeri de Justícia, no té res a veure el Ministeri de Governació, ni molt menys, i després és el primer, diuen, el primer pas de la justícia, que són les conciliacions, no? Aquells problemes entre veïns, que en solucionem molts, afortunadament. És una justícia totalment gratuïta, perquè llavors si hi ha problemes que s'hagi d'agafar advocats i procuradors han d'anar a Granollers a primera instància, llavors jo, tot això són càrrecs. Venen aquí i diuen, escolta, vull veure el senyor jutge perquè tinc un problema, doncs, el que sigui, de pesquets, d'altres de tal, i llavors, bueno, jo cito ambes parts, els sento aquí, bueno, explica el que em deies i tal, i així està. I llavors s'ha de dir, home, però tu no pots afluixar una mica, tu no pots afluixar una miqueta i tal, no? I arribar a un punt perquè normalment són coses que no tenen importància. En la vida hi ha temes molt més importants que aquests. Si hi ha un mal veïnatge, mal tema, perquè és un continu de problemes. Llavors la part més, diguem, més bonica o més alegre i tal, són els casaments. A mi particularment m'agrada molt fer casaments civils, no? I clar, els casaments civils et trobes llavors amb les curioses coses que jo normalment miro en els dos contragents, però el públic que ve, normalment no em dirigeixo amb ells, i llavors em trobo pel carrer, hola, passi-ho bé, i passi-ho bé, i penses, qui és aquesta persona? I suposo que deu ser d'algun casament que s'ha fet, però que clar, no l'has memoritzat, aquella casa, no? És un termòmetre molt, molt sensible del que passa a Cardedeu. Vol dir que en tots aquests anys, aquests 10 o 12 anys, doncs has vist l'evolució, no? És a dir, abans era una cosa senzilla, menys habitants, ara estem amb 17.000 habitants ja censats al final d'aquest any passat, i amb 17.000 habitants es nota. Hi ha 3 polígonos industrials, vol dir que amb els problemes d'empresa que ha hagut degut a la crisi, els problemes de notificacions dels polígonos industrials és tremendo, perquè són demandes de pago, de factures que no s'han pagat, de problemes que tenen les empreses, la petita i mitjana empresa, i que això reflecta en aquest moviment de notificacions. I llavors l'experiència meva és que, esclar, aquests anys vas notant aquests canvis, no? I has d'anar, esclar, readaptant a les noves situacions. Normalment la figura de jutge passa desapercebuda perquè ha de passar desapercebuda. Perquè ha de passar desapercebuda. El problema a vegades sorgeix i no és un problema de persones conegudes. Esclar, quan érem 4 o 5.000 persones ens coneixíem tots i si hi havia un problema, doncs, home, escolta, però no fumis, si això, allò, no? I ara, doncs, normalment no es coneix tant les persones, però hi ha 10.000 persones més que han vingut de fora que no els veus, no els coneixes. I llavors hi ha el punt que també trobes a una persona que coneixes de tota la vida, que de petit has jugat a cop de rocs quan els carrers no estaven asfaltats i eren rieres. Llavors això no t'afecta, però has d'estar més equilibrat. Dic, cuidado, eh? Mentre la salut respongui, doncs a mi no fa per res, no? Jo acabaré pràcticament als 80, perquè em faig 76, acabaré als 80, bueno, si et trobes bé, perquè és més un treball mental que físic, perquè de físic no.